Hola, molt bona tarda. Gràcies per ser aquí, estic molt contenta. Em dic Carolina Martí, jo soc geògrafa, Martí Llambric, que la meva mare sempre ho reclama i és bonic que ho reclami. Soc geògrafa de la Universitat de Girona i quan des de Casa de Cultura em van demanar si podia organitzar un cicle de conferències, em vaig posar molt contenta perquè el tema és la meva especialitat, canvi climàtic, i vaig tenir molt clares i et donen llibertat, diguéssim. Tu que en saps, digue'ns de què ens podeu parlar. I vaig autoimposar-me dues premisses. La primera és que, tot i parlar de canvi climàtic, volia aportar un enfocament diferent, temes diferents, un enfocament innovador. I vaig anar-hi pensant. I la segona premissa era que els ponents, a part de ser experts, evidentment, fossin provocadors, fossin bons oradors i que ens fessin gaudir no només del contingut, sinó de la manera de dir-ho, que és molt important. I vaig fer una escaleta molt ràpida de temes que volia i persones, experts, als que els hi volia demanar. I la meva alegria ja va ser màxima quan em va sortir un programa molt xulo, vaig contactar amb aquests experts i tots a la primera em van dir que sí, que estarien molt contents de venir a fer-nos partíceps de totes aquelles seves reflexions i dels seus coneixements, amb un exercici no només de transferència de coneixement, diguéssim, de l'acadèmia cap a la ciutadania, sinó de fer-nos pensar. I per tant aquest cicle que es diu canvi climàtic, que és una evidència, no? Canvi climàtic, i ara què? Doncs vol donar resposta a moltes d'aquestes reflexions que nosaltres a vegades a casa o d'una manera íntima ens fem o que a vegades són comentari de sobretaula, però que ens falten arguments de vegades i els experts que tenim en aquest cicle ens els donaran aquests arguments. Avui dilluns comença per tant aquest cicle de conferències, comença amb el nostre ponent que és en Joan Vergés. El dilluns que ve seré jo mateixa. El dilluns dia 17 el nostre estimat Josep Maria Aguirre, també professor de la Universitat de Girona, expert en dret públic, ens parlarà de l'adaptació urbanística al canvi climàtic, amb un tema molt interessant que és i això qui ho paga? Perquè és el gran problema que ens trobarem. El dilluns 24 de novembre tindrem també anava a dir el nostre estimat, José Antonio Donaire. Ell és geògraf, especialista en temes de turisme. Ara justament està a Turisme Barcelona gestionant el turisme de la ciutat de Barcelona. I ell ens parlarà del paradís que s'escalfa. I per tant aquest territori que tots volem, que tots en gaudim tant i que a poc ens va canviant i, per tant, els problemes que això ens comporta, com ens hem d'adaptar i quins seran els riscos i les oportunitats que apareixen. I per acabar, l'1 de desembre, la doctora Marta Torres, ella ens parlarà de les negociacions internacionals del clima i ens portarà, ella diu, les negociacions internacionals del clima ens portaran a algun lloc i ella justament és una experta en temes de canvi climàtic i estarà a la convenció anual que a nivell mundial es fa sobre el clima, que aquest any es fa a Brasil i a la ciutat de Belém, i per tant el títol és De Belém a Catalunya, perquè ella ens portarà no només contingut molt fresc que s'haurà debatut en aquells dies a la cimera del canvi climàtic de Belém a Brasil, sinó que a més ens farà una molt bona reflexió com a experta. I no li vull robar més temps. Avui el protagonista d'aquesta història és el doctor Joan Vergés. Ell és professor titular de Filosofia Moral i Política del Departament de Filosofia de la Universitat de Girona, per tant és filòsof, i també ha estat consultor de la Universitat Oberta de Catalunya, de la secció d'Humanitats, també ha estat professor associat de la Universitat Autònoma de Barcelona, i professor visitant de la Universitat Pompeu Fabra, de l'àrea de Ciències Polítiques. És director
potser el coneixeu més per això, perquè fora de l'acadèmia, diguéssim, és director de la Càtedra Ferrata Mora de Pensament Contemporani, que crea molts cicles de conferències portant grans experts de renom a nivell mundial a la ciutat de Girona i fent de Girona un referent a nivell d'aportacions filosòfiques, i té un currículum que crec que esgotaria tota l'hora i mitja que tenim, però li deixarem avui el temps que ell vulgui i després obrirem un torn de paraules per les preguntes que li vulgueu formular, però l'important és, crec, escoltar-lo a ell primer. Gràcies. Bé, no queda gaire bé corregir la presentadora, per tant no ho faré, però sí que comentaré, no faré cap correcció, però diré, a la gent de filosofia, no sé si sou filòsofs, però ens dediquem a fer pros, bàsicament. Diem pro, sí, però, dos pros. Un primer, ja heu vist que va estar molt contenta que ningú li digués que no, que tothom li digués que sí del cicle. Us faré una confessió, a la Carolina no li pots dir que no. Per tant, des del punt de vista metafísic de què podia arribar a passar, no té gaire interès. Li havíem de dir que sí i quan ens ho va demanar de seguida veig que els altres també col·legues van dir que sí, per tant, encantats de ser aquí. Moltes gràcies. En segon lloc, aquest petit però en la presentació és que jo expert, ja em va just pensar que sóc filòsof, que és un vestit complicat, els que hi estem ficats una miqueta, diguem més aviat, ensenyem filosofia, escrivim de filosofia, però l'etiqueta o la sotana, per dir-ho així, ens costa posar-nos-la. Expert, em costa dir que soc filòsof, us diré que encara em costa més dir que soc expert d'aquestes matèries. No sé si n'hi ha d'experts en la matèria tal com jo l'enfocaré. Potser sí, trobes experts una mica per tot arreu. I a la universitat voldria que fóssim experts d'una cosa i ens especialitzéssim en aquella cosa i tinguéssim tot d'etiquetes i franges que posessin expert en això i poguéssim anar-ho ensenyant a tothom. La Universitat de Girona té experts. Per mi no té gaire interès tampoc això, però i de fet dubto que n'hi hagin exactament en el sentit del que us comentaré o que m'agradaria avui reflexionar en veu alta amb vosaltres. Bàsicament, d'entrada, no sé si n'hi ha d'experts, però sí que hi ha tota una sèrie de preocupacions que em sembla que compartireu amb mi, que ens porten a pensar-hi, ens porten a donar-hi voltes, ens porten a agafar-nos aquí i allà per pensar alguna coseta, poder fer alguna reflexió que ens sembli al final interessant. Això és una mica el que m'agradaria fer. El títol diu que volia gent provocadora, doncs jo no ho sabia, però el títol ja veieu que sí que us vol invitar a alguna cosa. La primera cosa a la qual us invito és... Ai, com va això? Ara, ja anem bé. El títol invita a coses. A veure on arribem. Nosaltres moltes vegades fem camí, i fem reflexió, fem arguments, sense saber exactament si arribarem enlloc, ja us ho dic. A vegades fem recorregut sense saber si exactament allà on volem anar, on pensem que arribaríem, doncs efectivament hi arribarem. Tot sovint a mi em passa, alguns de vosaltres potser us ha passat al llarg de la vida, al llarg de les vostres professions, que t'hi poses i al cap d'un rato te n'adones que no acaba de pitar. Aquell objectiu on volies arribar no acaba de funcionar, t'agradaria rectificar, intentes rectificar, això ens passa. Això se'n diu pensat, o això se'n diu reflexionar de veritat. Si no, l'altre és anar a exposar i a vendre. Tu tens tota la teva paramenta, arribes a casa d'algú, toques el timbre, obres la maleta i dius, mira, tinc tot això. No fem exactament això. Per tant, a veure si arribem a algun lloc. El principi de tot és una pregunta. Mans alçades. Farem com si fóssim aquí. Allò que en diuen interactiu, en diuen classes interactives. Mans alçades. Ja veieu que hi ha un interrogant. Quanta gent, i si algú ho sap que calli, però d'entrada és simplement una constatació el que volem fer aquí. Quanta gent reconeix aquest senyor? La foto d'aquest senyor? Si algú sap, que alci la mà. En veig una, dues. Aquest senyor és Jonas Salk, o Salk, segurament que és Jonas Salk, com se n'ha de dir, va morir no fa pas tant, el 1995, i és famós
va ocupar una portada del Time, aquest setmanari americà, que la gent copeta, la gent que realment és famosa i que és bona i que és la pera, doncs li fan una portada, ja ho sabeu. Ho veiem a les pel·lícules dels americans, sobretot. Una portada, no sé què. Quan volen dir que algú és molt cèlebre, que triomfa, ha triomfat, you did it, que diuen els americans, li fan una portada al Time. Aquest senyor, en Jonas Salk, va endur-se una portada del Time. Després us ensenyaré una altra que també, ja us ho avanço, perquè els que estigueu nerviosos no us digueu tant. Després us ensenyaré una altra portada del Time. Però aquest se'n va endur una portada del Time bàsicament perquè va descobrir la vacuna contra la polio, contra la poliomielitis, que els més grans, que aquí hi ha gent d'edat, recordareu perfectament que feia estralls. Per tant, la vacuna que el 1952 va assajar amb èxit, i que va començar a estendre's i va fer un gran què. El president fins i tot li va demanar, el president d'aquell moment, li va demanar que parlés a la població. La població estava tan agraïda que li va demanar, volem sentir-te, fins i tot, a banda de la portada del Times. Té una frase famosa, aquí el recuperarem, per una frase que va fer una certa fama, que és la següent. En una entrevista d'un periodista també famós al moment que li va preguntar i l'ha patentada d'aquesta vacuna? Segurament que ja sabia la resposta, però fas coses públicament. Ja l'ha patentada aquesta vacuna? Ell va dir, patentada no. La patent la té el poble, suposo. Diu, no hi ha patent. Pots patentar el sol. Per ell era absurd, li resultava absurd, ja començava a ser una pregunta, però li resultava absurd plantejar la pregunta de si l'havia patentat essent beneficiosa com era, de la mateixa manera que essent el sol tan necessari i beneficiós com és per tots nosaltres, ningú patentaria, se li ocorreria patentar el sol. Per tant, quedem-nos amb Jonas Salk d'entrada. Aquest senyor, el coneix algú? Ara ho faré al revés. Exacte, hi ha algú que no el conegui? Hi ha algú que no el conegui? És arxifamós. També té una portada al Time. Amb una foto tota espectacular, untant-se la barbeta. Quan algú s'aguanta la barbeta és que sembla que el cap li pesa i que ha pensat alguna cosa. Es veu que és molt llest, segur que és llest, s'ha inventat coses, diuen, si més no ha tirat endavant una empresa que fa molts calés. És una de les persones més riques del món. Aquesta imatge la vaig recuperar, suposo que l'he piratejada, però l'he treta d'algun lloc després que vingués a Europa i ens digués, ja sabeu que ens ha dit unes quantes coses sobre el que hem de fer els europeus, però va venir a dir, el missatge que va llançar és que els europeus heu de tornar a recuperar el fil que teníeu en el sentit d'heu de tornar a explotar les centrals nuclears, que esteu tirant enrere i us equivoqueu. Per tant, torneu a fer centrals nuclears, torneu a explotar les centrals nuclears que ja teniu, en comptes de desmantellar-les com heu començat a fer, mantingueu-les i amplieu-les. Els va venir a dir això als europeus. La pregunta que he formulat per aquesta petita reflexió en veu alta que vull fer-vos és aquesta, la de si Elon Musk, un dels homes més rics del món i amb més capacitats segurament ara mateix per fer-se encara més ric, hi ha gent rica que diu jo ja n'he fet prou i ara vaig gastant. N'hi ha que no, que són rics i que diuen encara en vull més. La pregunta és si mai aquest senyor comprarà l'aire que respirem. Algú podria dir, escolta, la pregunta és una mica rara i potser és absurda. No ho sé, la veritat és que no ho sé, però el que és segur és que seria un malson particularment, diríem, preocupant si aquest senyor algun dia pogués atribuir-se la propietat de l'aire que respiréssim. D'aquesta hipòtesi en direm el malson, per entendre'ns. Pot ser ell, pot ser un altre, però la qüestió és que imagina't que un dia, hem de tirar segurament endavant en temps, però imagina't que un dia l'aire que respiréssim l'haguéssim de pagar. Jo em penso que seria una mica un malson. Quedem-nos amb aquesta idea. És una idea absurda, d'entrada us semblaria d'entrada. Encara no se'ns ha fet pagar. Hi ha gent que sí, que ha començat o ha intentat vendre aire pur. Ho haureu vist a vegades a les notícies. No fa pas molt un senyor xinès ric, també, perquè a la Xina també tenen rics. Doncs un senyor ric de la Xina anava per Beijing venent llaunes, suposadament d'aire enllaunat,
per respirar bé, perquè a Beijing hi ha una contaminació tremenda, tremenda, que fa estralls i que fa que moltes vegades sigui difícil respirar. L'home volia conscienciar la gent, sobretot pressionar el govern, fent una venda pública d'aire enllaunat. Això comença a ser perjudicial d'una manera molt clara, això comença a ser escandalós, es tracta d'actuar-hi. Un senyor ric fent-ho. És una idea absurda. Altres llocs, vaig veure, si mireu per internet veureu coses molt divertides. Hi ha gent que ven aire de Sòria. No Sònia ni aire de Sònia. No sé com ho fan, però deuen fer, jo què sé, te'ls imagines fent així, els enllaunen i després... Hi ha algú que ho pensa en aquests termes. En aquests termes sembla una miqueta absurd, sembla una miqueta una botada o una idea difícil de creure que mai tingui lloc en aquest sentit. D'entrada. Ara bé, quan hi penses més bé, potser, quan penses en certes coses, les que ara comentaré, sembla que no sigui tan absurd això de pensar que en realitat comprem l'aire que respirem. És possible que en certs sentits, en alguns sentits, de fet ja ho estiguem fent. De fet, si tenim en compte el que sabem, que és que la gent amb diners, amb renda alta, viu en llocs diferents de la gent que té renda baixa, sol ser una... No és sempre exactament així, hi ha llocs en què no passa tant això, que gent amb renda alta visqui en llocs apartats, molt apartats, de gent que té renda baixa. És un cas espectacular, per exemple, a Sud-amèrica, certs llocs. Si vas a certs llocs de Sud-amèrica, veus gent molt rica que viu al costat de gent molt pobra, però gairebé tocar. A Europa ho és menys, d'acusat en aquest sentit, estan menys barrejats. A Sud-amèrica i molts altres llocs continuen igualment, però de tant en tant et trobes, jo recordo alguna vegada d'haver vist aquest contrast, de gent molt pobra al costat de gent molt rica, costat. El que és més habitual és que hi hagi barris o fins i tot ciutats. Us he posat una foto de Sant Cugat, la casa aquesta més... Això funciona així, que sí. Si me'n surto... Aquesta casa és de per allà a Sant Cugat, es veu, un dels pobles més rics, les ciutats més riques d'Espanya, de les més riques de Catalunya, i això és suposadament el Raval. No sé si és exactament, ni exactament quin lloc, però és un barri més aviat depauperat, on hi ha gent més aviat amb renda baixa. La persona rica que s'instal·la en un barri ric compra una casa, compra estatus, compra els veïns, compra l'escola, perquè tens dret a portar el nano a l'escola del barri que estarà més bé habitualment que l'escola que està en un barri més pobre. Compres, anant a una casa, anar a viure a una casa d'una zona de renda alta suposa uns certs guanys. També suposa, habitualment, no dic que sigui sempre, aquí encara hi ha disfuncions i potser els rics no en són del tot encara conscients. Jo per mi que cada vegada en seran més de conscients. Perquè no era una qüestió, no era exactament encara, dic no era, perquè de fet penso que ja ho és, però no era encara fins fa 4 dies un element de distinció, i els rics sempre s'han de distingir, forma part gairebé de la definició d'una persona que té renda alta, que té diners, no formava part de la distinció d'una persona amb diners, amb capacitat, amb poder adquisitiu, el poder gaudir d'un cert espai natural. No era tant, no era tant. Jo diria que cada vegada ho és més. El que sí que és evident és que hi ha una relació directa entre el que es diu ja, un concepte que tampoc és tan vell, vulnerabilitat climàtica. Hi ha una relació directa entre estar exposat, tenir un alt índex de vulnerabilitat climàtica i viure en zones amb renda per càpita baixa. Hi ha una relació. Els rics tendeixen a llocs on hi ha verdor, on hi ha espais, on les cases estan preparades. L'índex de vulnerabilitat climàtica té a veure amb com estan les cases on viu la gent, els entorns de la casa, relacions amb altres veïns. Té un conjunt, aquest índex, que tinc entès que fan des d'almenys 3-4 anys a Metso Barcelona. La ciutat metropolitana de Barcelona estan tirant endavant una sèrie de projectes d'investigació i indexació de la població i dels barris en relació amb tots aquests inputs.
i estan identificant com en certes zones tenen més vulnerabilitat climàtica que en altres. Hi ha una relació directa. Em pregunto, no és comprar d'alguna manera també l'aire que respira la gent? Perquè els pobres respiren en general més malament. En general més malament. No cal ser miner. La meva àvia era carbonera i va morir de problemes de pulmó. És fàcil pensar que després d'anys i panys aquella pols de carbó la va anar respirant i li va acumular. És així. Treia mocs negres durant molts anys. Va treure mocs negres. Però la gent pobra està més exposada, respira pitjor que la gent amb diners. Una de les coses que busca la gent amb diners és un entorn on, evidentment, pugui desenvolupar una vida sana. Per tant, no estarem d'alguna manera ja comprant-ho? Primera pregunta que us tens. D'altra banda, aquesta idea que aparentment sembla absurda quan ens l'imaginem amb una escafandra, aquesta cosa, o les ampolles, d'estar comprant l'aire, tampoc sembla tan absurda. De fet, comença a semblar una mica més sensata, és a dir, més factible, la pregunta que sigui més sensata, quan, per exemple, tenim en compte el que va suposar el protocol de Kyoto. El van implementar, recordeu, a partir del 2005, ja s'havia aprovat abans del 2000, però no aconseguien implementar-lo. I juntament amb el protocol de Kyoto, si recordeu, hi ve un mercat de carboni. És a dir, en el protocol de Kyoto, una de les coses que es va decidir, els estats que van signar el protocol de Kyoto, els més importants i els que fan més brega, per dir-ho així, els que són més rellevants en termes de canvi climàtic, aquests fan el que volen, ja ho sabem. No només el protocol de Kyoto, sinó també amb el Tribunal Penal Internacional, amb tots els grans organismes que en principi volen regular el globus, la política global, les potències, les grans potències, se'n riuen. Això ho sabem i ho veiem. Però hi ha molts països, va haver-hi molts països, en el seu moment als Estats Units, molts països que es van afegir al protocol de Kyoto, i una de les mesures per intentar aconseguir els objectius del protocol de Kyoto, que era reduir, si recordeu, les emissions de gasos d'efecte hivernacle a nivell global. Llavors, en aquell temps, hi havia molta preocupació per la capa d'ozó, us recordeu. Doncs el que van fer va ser inventar-se un mercat de carboni, un mercat de CO2. Cada estat es comprometia a no emetre més d'una determinada quantitat de CO2 en una perllongació d'anys. Si n'havia d'emetre més, se li va oferir l'oportunitat de comprar-lo en països en què fossin excedentaris. Els països que necessitessin consumir, és a dir, que poder contaminar, podien comprar-lo a països que no contaminaven tant. Es va pensar que era una mesura, fins i tot es va dir en aquell moment, que podia arribar a contribuir al que a vegades anomenem justícia climàtica. Podia afavorir aquells països que no tenien tanta indústria i que, per tant, no esgotaven la seva quota de CO2, podia afavorir que venent-la desenvolupessin projectes industrials. Es va pensar que podia ser una mesura. A banda d'això, i de si ho ha sigut o no, que jo no ho sé, ja us dic que no soc expert de res, però jo no ho sé si ha contribuït efectivament. Estic convençut que en alguns països els ha anat bé i altres no, com sol passar, amb la qual cosa no és un determinant únic, però segurament que jo aventuraria aquesta hipòtesi, no la conec, però estic segur que en alguns casos n'hi haurà de situacions en què s'ha aprofitat això, altres no tant. La qüestió és que simplement la introducció al mercat de carboni d'alguna manera ja és vendre aire. Vendre l'aire que podem respirar, menys carregat de CO2. I el que és interessant és que és a fer-ho a nivell global, a nivell general. No comença a ser no tan estrany, no tan absurd, la idea que potser algun dia pagarem per l'aire que respirem. Diguem-ho així. D'altra banda, i avui no podia estar-me'n perquè és 3, si no m'he equivocat, és 3 de novembre, que és el Dia Internacional. Abans el Santoral, és a dir, abans hi havia el Santoral, com sabeu molt bé, el calendari el marcava el Santoral, i sabies que, jo què sé, el 29 d'octubre, Sant Narcís, no? 29 de setembre, Sant Miquel, i sabies tot de coses d'aquestes i et situaves en el món, en l'any. Ara sabem dies internacionals d'algú. Doncs ara, no sé quin sant és avui, però sí que sé que és el Dia Internacional del One Health Day. Direu, què és això?
És un dia, és a dir, que l'ONU assumeix com un dia de promoció d'aquesta idea, per tant jo faré d'unionista, diguem-ho així, no unionista, he dit unionista, faré d'unionista per fer-vos saber que el One Health Day és aquell dia en què va bé que ens diguem que és bo que pensem que la salut és un fet global. La salut humana és un fet que no hem d'entendre únicament en relació amb la situació, diríem, fisiològica, metabòlica, digueu-ne com vulgueu, com ens trobem les persones. Si els humans gaudim de salut és perquè, veig aquí la d'això, és perquè en el medi ambient, és perquè en el món animal també hi ha salut. És a dir, es tracta d'estendre la idea de salut a àmbits en què efectivament ens pot acabar afectant a nosaltres particularment com a humans, que ells, els animals, o l'altre món, el globo, el medi ambient, estigui en una situació de manca de salut. La idea de salut s'estén més enllà dels humans, és aquesta idea. Hi ha una mirada global respecte a l'ecosistema global, de considerar que cal entendre la salut nostra també en relació amb la salut que tenen altres, diguem-ne així, àmbits, el mediambiental o l'animal. Direu, bueno, sí, més o menys, és veritat, i tenim casos molt recents. Penseu-hi, la Covid. Sabem que és un virus que una altra espècie està per veure si el pangolí o un ratpenat, encara no ho saben ben bé del cert, sembla, hi ha hipòtesis que apunten cap a un costat cap a un altre, però ara mateix hi ha grip aviar, ho sabem, en tota una sèrie de llocs. Hi ha un conjunt de patògens que van d'una espècie animal a una altra i algunes vegades ens han arribat a nosaltres i n'hem patit els efectes. Si els animals tenen salut, sabem que nosaltres també tenim salut. No podem desvincular la nostra de la seva. Igualment pel que fa al medi ambient. No ho podem desvincular. És interessant observar-ho, entre altres coses, i veig aquí l'altra gràfica, aquesta altra, perquè els canvis que els humans hem introduït al món des de fa, en aquest cas, podem remuntar fins a la meitat del segle XIX. En els últims anys, els canvis són espectaculars. I aquesta és una gràfica que vaig treure de Nature la setmana passada d'una carta de divulgació de Nature, però em va semblar pertinent per treure-la avui, on parla de la biomassa en relació de la biomassa que hi ha al món, són càlculs sobre la biomassa que hi ha al món en relació amb els mamífers que hi ha al món. El 1850, per dir-ho així, a la meitat del segle XIX, hi havia més o menys igual de biomassa, milions de tones, en els animals domesticats i humans, els domesticats i els humans, que de mamífers salvatges i mamífers marins. Que és la projecció cap enrere que han fet els historiadors. Fixeu-vos, 200 milions, 200 milions. Més o menys estava equilibrat. Avui dia el desequilibri és espectacular. Fixeu-vos, els de Girona ja ho sabem. Això és dir-vos, és constatar una cosa que a Girona és com si fóssim a vegades, sabeu allò quan vas de muntanya i mires per on bufa el vent? Tot sempre hi ha un vent gironí. Fas així i el vent gironí te diu alguna cosa de què passa al món. En aquest cas fas així i què notes? L'olor del porc. Fas així i saps, perquè ho sabem, que hi ha més porcs que gironins, a comarques, en general. Hi ha més caps de porc, que jo sàpiga, però el que em van dir una vegada, que no pas gironins. Aquí, fixeu-vos, ja hi ha més animals domesticats, evidentment per menjar-te'ls. És veritat que tots comencem a tenir gairebé un gos o dos, però que segurament s'han de comptar aquí. Però són animals, diríem, domesticats, molts d'ells principalment per treure'n carn, per aprofitar-nos a la carn. Els humans, fixeu-vos que hem crescut molt respecte a fa 150 anys i el que s'ha reduït moltíssim, fixeu-vos el contrast de 1.100 milions de tones a 60 milions de tones, un 5% són els salvatges.
I el món és un zoo, és una granja. No sap si és un zoo o una granja, però és alguna cosa que els humans tenim. Ser conscients de la necessitat d'entendre la salut nostra en relació amb, direm, l'hàbitat natural i també en relació amb els altres animals, havent-n'hi tants, és que són més que nosaltres ja, i vivim amb ells, sembla important. Sembla important i, sobretot, ja recupero el fil perquè m'he sortit una miqueta, sembla que és important també per adonar-nos de fins a quin punt som capaços, és un indici, no hauríem pogut aportar molts altres, però he volgut aprofitar la diada per agafar aquest indici, és un indici de com som capaços de transformar el nostre entorn, fins i tot a nivell global, per adaptar-lo a les nostres necessitats, als nostres interessos. Quan dic els nostres, no sé de qui són, però són humans, són d'algú que compta. La meva preocupació, la meva hipòtesi, és que no es compleixi el malson, que aquell senyor, l'Elon Musk, no sigui el cap visible de tota una tendència que acabi fent que algun dia, després descobriré finalment la meva hipòtesi tal com penso que pot anar la cosa. Si és que mai ens hi trobem, doncs que algun dia ens cobrin per respirar. La qüestió que ens cobrin per respirar, evidentment, té a veure amb una... Avanço una miqueta més. Té a veure amb una pregunta prèvia. És la pregunta de... Però a veure, es podria comprar? Perquè si te'l venen, senyals que d'alguna manera és seu, no? D'entrada. Si et venen alguna cosa que no és d'algú, està fent un frau, i de fet costarà que puguis dir que l'has comprat. Si compreu un quadre robat, els que estigueu comprant les joies del Louvre, aquestes famoses, doncs sapigueu que us costaran senyals, només en petit privat, ara per Nadal, doncs mira, tinc una joia aquí. Però no els podreu, segurament com a legítim titulars, no ho podreu defensar, no pots. Per tant, perquè es pugui vendre, qui te'l ven, l'aire o el que sigui, ha de poder defensar que és el legítim titular, que és qui el té. La pregunta és, es podrà comprar l'aire en el sentit de què es pot comprar? Aquesta pregunta sí que és una pregunta interessant, una pregunta important. És una pregunta potser no tan absurda, ja em comencen a aixecar les orelles. Què es pot comprar i què no es pot comprar? Això té a veure d'alguna manera amb les tipologies de béns que fem en algunes àrees. Ja us he dit jo, que no soc expert de res, però sé que ho diuen així i té el seu interès. Les tipologies de béns que els economistes, els pensadors polítics, gent que hi pensa, té en compte a l'hora de preguntar-se, a l'hora de respondre a la pregunta, a l'hora d'abordar la qüestió de com es distribueixen les coses i com de legítim és que algú digui això és meu. Per tant, si ho vols, paga-m'ho. Hi ha diferents tipus de béns. Tendim a pensar que un bé és de la mateixa mena, de la mateixa naturalesa, però no, n'hi ha de moltes menes, hi ha diferents menes. La que ens interessa ara és la tipologia, la distinció que podem fer entre béns d'acord amb dos criteris. Un primer criteri, el de si podem excloure la gent de gaudir-lo o no. Podem apartar la gent o no. És un primer criteri. Hi ha béns respecte als quals pots dir, tu no. Per altra banda, un altre criteri és el fet que quan algú consumeix un bé, algú, diríem, s'apropia o es queda o aprofita un bé, si això impedeix que un altre se n'apropiï, que una altra persona també en gaudeixi. Són dos criteris, el de la rivalitat i el de l'excluïbilitat, diguem-ne així, és una paraula estranyota, ja ho sé, el català a vegades dona per el que dona, però si pots excloure o no pots excloure, hauria pogut posar això, la perifrasia tampoc molesta. D'acord amb aquest plantejament, aquí no m'invento res jo, els que fan aquest tipus de tipologies parlen de béns privats, béns comuns, béns de club o béns públics. Si sou molt estupendos i pedants, podeu dir-ho en anglès també, que a vegades queda millor. Common pool resources o club goods pel que fa a aquests béns de club. L'idea quina és? Un bé privat, ho entendreu de seguida, un bé que considerem privat és un bé respecte al qual si algú el fa servir, l'utilitza, te priva tu d'utilitzar-lo o de gaudir-lo,
això d'una banda, per tant, és un bé rival, però al mateix temps un bé privat és un bé excluïble, que pots excloure els altres. Aquest paper meu, podem fer cas que sigui meu, és veritat que és meu, penso. Aquest paper és meu. Què vol dir que sigui meu? Doncs que si vull us l'ensenyo, si no vull no. M'explico? Depèn de mi. Us puc excloure. Si el tinc jo, no el teniu vosaltres. Si el teniu vosaltres, o algú de vosaltres, no el tindré jo, no el tindran els altres. Haurem rivalitzat. M'explico? És possible que el tingui jo, que no us exclogui, simplement el tinc jo. És un bé que està afectat de rivalitat. Els altres no, les altres persones no el tenen. Per tant, el bé privat s'entén. Que sigui privat vol dir que pots excloure els altres, però que el fet de tu tenir-lo, d'alguna manera ja esgota el consum, esgota el consum d'allò. Imagineu que tinc una poma, i dic que és meva. És meva. No cal que ens posem en plan Gollum, això és meu, només meu. No, però si és meu, vol dir que el fet que jo el tingui fa que tu no el tinguis, i que sigui meu vol dir que pel fet de ser meu et puc excloure de tu gaudir-lo. D'acord? Pot ser que sigui meu en un sentit privat, però que també te'l pugui transferir, te'l pugui donar. Els béns privats també són transferibles, molts d'ells. Hi ha casos excepcionals, hi ha casos que no, però béns privats que no. S'entén. Per altra banda, tenim els béns de club. Vaig de dalt a baix. Els béns de club són béns, el GEC, el club d'escacs, jo què sé, un club on t'entris. És un bé del qual poden gaudir els qui són membres del club, els que han pagat la tarifa, poso aquí el cinema, els que han anat al cinema, però un cop hi ets, el fet que tu en consumeixis el bé, que tu estiguis gaudint-ne del bé, no priva, en el sentit que no fa que l'altre no pugui també gaudir-lo. Podem veure una pel·lícula, 5 persones, 10, 15, 50, 200, milions de persones poden veure una pel·lícula. M'explico? Imagineu que una comunitat de veïns té un parc privat, que funcionen com un club. El fet que hi vagi un, dels qui té dret a anar-hi, no impedeix que un altre pugui anar-hi i gaudir-ne. M'explico? Són béns de club. Per tant, pots excloure, però que un dels membres del club en gaudeixi no fa que hi hagi rivalitat amb la possibilitat que un altre també en gaudeixi. S'entén? Els béns comuns són béns dels quals hi ha un grau de rivalitat, però no pots excloure d'entrada la gent de competir, de rivalitzar per aquest bé. És el que ens passa quan anem a buscar bolets. L'idea dels bolets, en general, a menys que sigui un lloc tancat, però tots ho sabem, que són béns comuns en el sentit que aquells que podem anar a buscar, per dir-ho així, a menys que tinguis un bosc privat, però aquells que anem i que ens deixen anar a caçar, per dir-ho així, estan qui hi arriba, per això t'emprenyes tant quan veus en la teva clapa i veus un cotxe, i dius, on te tinc el punxó per punxar-li les rodes, que no torni mai més. Però bé, si veus un cotxe, tu aparques allà, qualsevol hi pot anar-hi, potser tu saps la clapa, potser te la descobrirà, el patí de cada tardor. La qüestió és que són béns comuns, no pots excloure, però és evident que rivalitzes amb l'altre caçador de bolets. Si te'ls pren, no els tens tu. Que un els consumeixi, que els agafi, sí que fa que l'altre no pugui tenir-los. Però d'entrada s'entén que no els pots excloure. Els peixos al mar, aquí ja m'ho he dit, però els peixos al mar en general s'han considerat en aquest sentit, són béns comuns, hi ha un conjunt de béns comuns, que encara ara s'està considerant que són béns comuns. L'estany de Banyoles, no sé si hi ha algú de Banyoles, doncs té un grau de comunalitat, un grau, perquè hi ha matisos. Estic dient coses molt generals. Els béns públics, i aquí direu, mira l'aire, ja ha posat l'aire. Els béns públics són béns respecte als quals no hi ha rivalitat ni possibilitat d'excloure ningú, d'entrada. Així ho considerem. Per això els considerem béns públics. La televisió nacional, diem, és un bé públic, la televisió nacional, quan hi ha repetidors, el de Rocacorba, el d'on sigui, el d'aquí dalt, que van emetent senyals. En principi tothom té dret a connectar-s'hi, l'Estat els posa a disposició de tothom
sense excloure ningú, no, els Joans i els Joseps no poden, no hi ha en principi exclusió, tothom en principi s'hi pot connectar, tothom se'n pot beneficiar i el fet que tu a casa n'estiguis gaudint no impedeix un altre que en gaudeixi. No hi ha ni rivalitat ni tampoc possibilitat d'excloure. La defensa nacional, que defensin la seguretat, moltes vegades la seguretat, no sempre, però la seguretat en general també és la seguretat, diríem, ciutadana. Es podria dir la seguretat jurídica. Hi ha tot un conjunt de casos de seguretat que s'entén que no exclouen ningú i que un en gaudeixi no impedeix que un altre també en pugui gaudir. L'aire que respirem semblaria també, era un cas clar també de bé públic. Què passa, però? Aquesta tipologia de béns, que és una tipologia estàndard, ja us ho dic jo, això ho podeu trobar a la Viquipèdia a qualsevol lloc, per dir-ho així, qualsevol manual, que et fan aquesta tipologia que t'ajuda a aclarir coses, t'ajuda a entendre coses, és sempre, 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 en casos molt senyalats, objecte de discussió. Podem pensar que és així. Podem pensar que és així. Hi ha béns que són privats, hi ha béns que són comuns, hi ha béns que són públics, hi ha béns que són de club. És així. És el que ens diuen moltes vegades, Això és així. Però en realitat, si pensem una miqueta, el que sentim en l'esfera pública, en l'àgora, en el que es discuteix, al Parlament, a vegades, és que no és clar que un bé, és a dir, que una determinada cosa que considerem bona, hagi de ser considerada d'acord amb una casella o una altra. Les disputes ideològiques tenen a veure sobretot amb on te fiquem les coses. Algunes són clarament cap aquí o cap allà. Però és evident que les lluites entre ideologies tenen a veure amb, no només, com moltes vegades passa, com moltes vegades les entenem, les lluites entre ideologies, una lluita entre aquells que diuen que hem de distribuir els béns d'una manera i altres que diuen els hem de distribuir d'una altra. Moltes vegades pensem que les disputes ideològiques entre partits o opcions ideològiques té a veure amb com distribuirem els béns que hi ha. Moltes vegades tendim a pensar, hi ha un conjunt de béns, els de la nostra societat, la gent, aquesta nostra col·lectivitat produeix un conjunt de béns, la qüestió en disputa, la disputa ideològica és com els distribuïm. Si pugem impostos amb aquests, si els abaixem amb aquells altres, que és una manera de distribuir a la inversa, o si amb aquests els donem més o a aquests els donem menys. La forma de distribuir els béns que produeix la societat és, evidentment, objecte de disputa entre les diferents ideologies. Els immigrants ja sabeu que n'hi ha aigua, els altres... Doncs és evident que moltes vegades la disputa en justícia, en el que en diguem la justícia distributiva, té a veure, l'entenem gairebé d'una manera elemental, fixeu-vos, com si fos qüestió de distribuir els béns que produïm. En realitat, però, hi ha una passa prèvia, hi ha un moment previ aquest de distribuir, que és el d'entendre quins béns hi ha, què hi ha de bo. És una mica la pregunta, no és només la pregunta, diríem, de cordialitat, què hi ha de bo? Que sempre m'ha agradat aquesta, dius que hi ha de bo perquè esperes que hi ha alguna de bo. Si l'altre et diu, no hi ha res, doncs no et contestes pas la pregunta. Venen ganes de dir, no, tu contestes que hi ha de bo, perquè si no ja no vull saber res. Què hi ha de bo? La qüestió és, la pregunta prèvia a la de la justícia distributiva, tot i que és evident que forma part del que és qualsevol teoria de la justícia o qualsevol consideració de justícia, és quins béns, què hem de considerar un bé? Què hem de dir-ne? A què n'hem de dir un bé? A què n'hem de dir un bé que es té de manera privada? A què en direm un bé que s'ha de considerar comunal? A què en direm un bé... De quina manera farem aquesta tipologia? No és només una qüestió de distribuir. És una qüestió, si m'ho permeteu, em venen ganes de posar-me estupendo, els filòsofs a vegades ho fem, de posar-nos estupendos, és una qüestió metafísica. És una qüestió d'ontologia, de dir què hi ha. Aquest bé és d'aquesta mena. La realitat és aquesta. La metafísica té a veure amb què hi ha, la pregunta de què hi ha. Doncs aquesta és la pregunta realment moltes vegades interessant. Per no perdre el fil, la pregunta de si mai, la qüestió de si, per dir-ho així, el malson, la hipòtesi del malson, que algun dia ens venguin l'aire que hem de respirar,
té a veure amb que algun dia es pugui arribar a considerar un bé l'aire que podem respirar. Un bé de caràcter privat, no un bé de caràcter públic. La disputa, el dia que paguem per al bé que respirem, el dia que ho farem perquè s'haurà arribat a un procés de caràcter social pel qual considerem que tenim dret a respirar aquell aire que paguem. Que aquell bé en qüestió l'estem pagant. El wifi és un bé públic? Petit parèntesi, permeteu un petit parèntesi. El wifi és un bé públic? No, que no. De fet, fixeu-vos, d'acord amb la caracterització, un bé públic és un bé que no pots excloure'n, no pots excloure'n algú altre, tot i que tu en puguis estar gaudint, i això no li privaria a ell de també gaudir-ne, pel fet que tu en gaudeixis, d'entrada. Tots sabem que hem de tenir un password a casa, quan arribes a casa, tens un password perquè l'altre no t'aixupi la wifi, que no estigui xupant gigas i no estigui quedant el teu d'això, però no ho compartim. No ho compartim. Pregunta. Hi ha algú d'aquí que se'n puguin sortir en el seu dia a dia sense entrar en alguna aplicació i dir sí que vindré a la conferència? O que digui sí, he pagat els impostos, o que digui el seu gestor sisplau, sí, o que hagi de signar digitalment la declaració de la renta o qualsevol altra tonteria? Hi ha algú aquí que no ho necessiti? A la universitat, ara diré alguna cosa que la Carolina ja ho sap, ens obliguen a portar un smartphone perquè hi ha una sèrie de tallafocs, una sèrie, diríem, de proteccions que fan que hagis de tenir no un telèfon perquè et truquin i dir-te tu, papanates, para ja que t'has passat de l'hora, sinó que et diguin necessites un smartphone per poder fer anar una aplicació que t'has de baixar. Estàs pagant tu una aplicació, estàs pagant tot de coses, no? Però l'aparell, necessites una aplicació d'un smartphone, un telèfon intel·ligent d'aquests, per poder fer classe, per poder accedir allà als llocs on tens els alumnes, etc. Jo no puc ja. Qualsevol dia faré objecció digital. Us ho asseguro. Això de fer-se bé, i potser vosaltres m'ho sabeu dir, però a alguns se'ns posa molt bé. I l'edat a mi cada vegada em fa més tonto. Tonto en el sentit de més, espero que més belicós. Però hi ha coses que ja no tinc paciència. Per tant, algun dia diré, doncs no tinc telèfon digital. Què passa? El que passarà és que tindré molts problemes. Molts problemes, però com que espero també tenir molt de temps, m'hi podré dedicar a tocar els nassos sistemàticament. Veurem si és un dret o no. Però fixeu-vos, ho necessitem. És un bé públic? No. Considerem altres tipus de béns que no són tan elementals com aquests, els arribem a considerar béns públics. Una carretera en bon estat per poder anar... Una carretera, la veritat és que si no tens cotxe i no vols anar per allà, perquè hauria de ser aquella carretera un bé públic. Però ho considerem, és un fet social. El que vull dir és que les consideracions d'això que sembla tan elemental, que us he presentat com si fos tan elemental, aquest bé és privat, aquest bé és comunal, aquest bé és de club, aquest bé és públic, això que sembla tan elemental és fruit de tot un conjunt de coses que pensem, de coses que fem i de coses que decidim, d'una manera o d'una altra, que uns decideixen més, evidentment, que altres. Aquesta és la por que porta el malson. La justícia distributiva, que és justícia o no, i la justícia climàtica és una forma de justícia distributiva, és un subgrup, aquí sí que em poso especialista, és una disciplina dintre la macrodisciplina de la justícia distributiva, té a veure amb com distribuïm els beneficis i els costos de la situació climàtica al món, com ho distribuïm. I no és només una qüestió de distribuir, és una qüestió de distribuir en relació amb allò que considerem un bé, és aquest pas previ el que és moltes vegades tan important. I avanço. La pregunta és moltes vegades, per exemple, per arribar a considerar alguna cosa bé privat, que això és el que ens interessa, moltes vegades, no? Això meu. Com ho fas? Aquesta pregunta sempre ens ha interessat. Si pots dir que alguna cosa és un bé privat, és a dir, com tenen les disputes entre ideologies? Si pots decidir que alguna cosa és un bé privat, si pots determinar que una cosa és un bé privat, ja l'allunyaràs molt del bé públic, del bé comunal.
hauràs aconseguit algunes coses. Hi ha una teoria, ara faré una mica de professoret, disculpeu-me, fins ara no, feia de xerraire, ara faré una mica més de professoret, però hi ha una teoria que ha sigut molt influent, subreptíciament, sense que en siguem del tot conscients, molt influent a tot un conjunt de coses que ens diem i en tot un conjunt de coses que s'han dit respecte a com s'esdevé el fet, el fenomen de això és meu, la propietat privada. Com podem arribar a dir que això és meu? Aquest senyor, John Locke, un senyor del segle XVII, els de filosofia els citareu, és un empirista del segle XVII, amic de Hume, per dir-ho així, enemic dels racionalistes del continent, etc. És igual. La qüestió, John Locke té un llibre que es diu El segon assaig sobre el govern civil i en un capítol petit, el capítol 5è, parla, explica en quins casos podem decidir que alguna cosa és d'algú, privadament, privativament, només d'ell. Segons ell, a més, és un fet de dret, és a dir, és un dret que les persones, els humans tenim, ell deia homes, però ja ens entenem. Doncs és un fet que els humans tenim el dret natural a posseir privadament, a tenir privadament. En un context cristià com el que ell escrivia, com el que ell vivia i escrivia, el nostre context, en què el món va fer l'home i la dona, i la terra, i ho va fer tot, només cal anar a veure el tapís de la creació, i ho va donar l'home, però l'home en general. En un context en el cristià en què tothom en principi és igualment fill de Déu, la pregunta de com és que tu ets ric i jo pobre, la pregunta dels franciscans, el qüestionament dels franciscans, el repte, diríem, dels franciscans, com és que tu ets ric i jo pobre, com és que tu tens i no tens, té una certa força, té una certa punxa. La pregunta la tenia molt present el senyor Locke. La cristiandat era un fet elemental a Europa. Era la gran contextualització, el gran fet, el gran ambient. Tots som cristians, tots som fills de Déu, tots som d'alguna manera, iguals en aquest sentit elemental. Si és així, com és que uns tenen més que altres? Com és que algú pot arribar a tenir alguna cosa? Es va formular aquesta pregunta, ja us dic jo, en el capítol 5è d'aquest llibre. I va donar una resposta. Aquesta que us dic que ha sigut influent, subreptíciament ha influït tot un conjunt de gent i que ja us explicaré, que és la que vull rescatar darrere del meu malson, que és la que em penso que hi ha darrere del malson. Estem fent una mena de teràpia col·lectiva aquí. Jo tinc malsons, us he presentat un malson, que el senyor Elon Musk un dia ens faci pagar per l'aire que respirem, es tracta ara de fer una mica de psicoanàlisi, de què he somiat. Què he somiat? Doncs he somiat, tinc un malson, anem a estudiar-lo. Molt bé, estem estudiant. Quin argument hi ha al darrere d'aquí? Quina idea hi ha al darrere? Sospito que que ens fem aquest malson, la possibilitat d'aquest malson, que tinguem aquest malson, és perquè tenim una idea prèvia que ve d'aquí, d'aquest senyor, del senyor Locke. Perquè ell explica en quin cas, com us deia, pots dir això és meu, no és teu. Això és meu, no és teu. El món, Déu l'ha fet per tothom. Aquí pots treure Déu, simplement. Pots dir tothom és igual. Fem prou amb això ara. Des del 48 ja no hi posem Déu en la Declaració dels Drets Humans, però hi fiquem, tots som iguals, molt bé. El món és de tothom, tots som iguals. Per què un té més que un altre? I ell ens ho explica. Com és que algú té alguna cosa que no té l'altre? Ell ens ho explica. Què s'ha de donar? Quin fet s'ha de donar perquè algú pugui dir això és meu, això no és teu? No faré així, perquè això és del Casa Cultura, si no em mataran. Això és meu, no és vostre, no és teu. Què s'ha de donar? En primer lloc, és la primera condició. Condició necessària, si voleu. Allò que dic que és meu ha de resultar del meu propi treball. És meu perquè jo l'he treballat. En un sentit ampli. Qui no entengueu, treball en un sentit... Quan tu vas pel bosc i et trobes... el bolet, no és que vagis a caçar bolets, o sí, potser sí, però et trobes amb un bolet, el fet de Jupiter agafar-lo o tallar-lo, com s'hagin d'agafar, i posar-lo al cistell, això te'l fa teu, d'entrada. Per què? Perquè te l'has treballat. Treballar vol dir això, gairebé mesclar la teva persona amb... Jo sempre, quan ho explico a la mainada,
disculpeu els alumnes aquí, a la universitat, els dic, és com si s'hagués imaginat el món, saps allò, aquells quaderns de la mainada que només hi ha els contorns i la mainada ho ha de pintar d'un color d'un altre? Sabeu allò de colorear, allò d'anar pintant? El món, Locke se'l va imaginar com si tingués contorns, les coses estiguessin ja fetes i definides, era un ingenu realista, metafísic per dir-ho així, les coses estan ja fetes i cadascú és com si fos un llapis de color que en tocar-ho ho coloreja, ho fa seu. Simplement en tocar-ho. Mesclar-t'hi, barrejar-t'hi, és la metàfora general, diríem, de treballar-t'ho, fer-t'ho. Fer-t'ho teu. Fer-t'ho teu. Primer de tot, perquè puguis dir que una cosa és teva, te l'has d'haver treballat. Ho diu, ell parla en aquests termes, d'haver-ho treballat. Ja podeu intuir en qui va influir tant aquesta idea. El senyor Marx i tota la tradició, fixeu-vos d'esquerra, que treballa la idea de l'explotació, és a dir, el burgès o el capatàs que explota el treballador. Per què és? Perquè li treu una cosa que se l'ha treballat i el fet de treballar-se-la fa que pogués reclamar que fos seva. El senyor Marx llegeix els economistes clàssics que al seu torn han llegit Locke, que es va interessar molt per coses... Era un filòsof, abans els científics, filòsofs, tots es barrejaven, però aquest senyor va treballar més per companyies de comerç, va fer prou calés amb coses, va ser metge, va fer moltes coses, però coneixia i s'interessava pel comerç, per exemple, amb les colònies americanes que tenien els britànics llavors. També s'interessava per aquestes qüestions. I els economistes clàssics el tenen present, si més no li deia que ell ha ajudat a escampar i a consolidar. Marx llegeix economistes clàssics, és un traç d'una idea que va perdurant. Treballar una cosa vol dir que tens dret, generes un dret pel fet de treballar-la a reclamar que sigui teva, aquella cosa. Però no és suficient. És necessari, però no és suficient. Cal que es compleixi una altra condició. En el meu mundillo en diguem la proviso, perquè com que som molt pedants, ho diguem en anglès. Proviso és un llatinisme, però la condició. Que és que en quedi de suficient i d'igual qualitat per als altres que encara no s'ho han treballat. És a dir, en el món en què tot és de tots, res no és de ningú, si algú vol reclamar això és meu, primer ha de fer alguna cosa respecte a allò que reclama que és seu, però en segon lloc n'ha de quedar d'allò mateix per als altres d'igual qualitat i suficient. Per tant, algú podria plantar-se, imagineu-vos que només hi ha una font en un poble. Algú pot plantar-se, aquesta és la imatge que té Locke, algú pot plantar-se en una font i dir aquesta font és meva, perquè si no, garrotada? Se'n pot apropiar? No, en principi no. Potser s'ho treballa, i fa garrotades fortes a tothom que arriba. Hi ha formes de treballar que són bàsicament donar garrotades. Però a tothom que s'hi acosta, garrotada. Mira si m'ho treballo. Molt bé. No, però la qüestió és que no compleix amb la segona condició. No en deixa d'igual qualitat i suficient per als altres. Les altres passen 7. Per tant, no hi ha una apropiació legítima, adequada, d'aquell bé que fins llavors no era de ningú. Terres, sobretot els casos en què ell pensava, perquè al segle XVII a Anglaterra és quan hi ha els processos de privatització d'espais comunals. Allà on es feia pastura, comencen a tancar-los, els senyors com ho aconsegueixen? Quedar-s'ho seu, doncs a base de garrotades. Que és així com sol funcionar la cosa. A base de garrotades, doncs ara no passes d'aquí, si aquí passi, doncs garrotada. La qüestió és que començaven a tancar terrenys comunals, només hi pasturaven els seus, el seu bestiar, i els altres, els del poble que sempre hi havien anat, doncs comencen a no poder-hi anar. Això passa, ell és molt conscient d'això. Ho poden fer sempre i quan quedin... El missatge que trasllada amb el seu text és això d'encerclar, treballar-ho. Encerclar-ho ja és una manera de treballar-ho. És una paraula molt, molt vaga, ja veureu això de treballar. Jo moltes vegades no sé ni si treballo, però la qüestió és encerclar-ho ja pot considerar-se una forma de treballar, fer-t'ho teu. Poden fer aquests senyors que estan encerclant? Home, mentre quedi pastura, terrenys de pastura encara per als que no han encerclat, es podria considerar que sí. Alguns ecologistes, i ara vaig avançant i ara acabant, alguns ecologistes han considerat que
aquesta mateixa línia de pensament, argument que es troba de forma nuclear, m'atreveixo a pensar, en la nostra filosofia de l'apropiació, la nostra manera de pensar de com podem arribar a justificar que algú pugui dir això és meu, no és tan perniciosa en relació amb les qüestions de justícia climàtica. Per què? Perquè fixa't que en la segona condició d'alguna manera ja recull la idea de límit. He posat aquesta senyora tan estupenda. Però ja hi recull la idea de límit. La segona condició és una condició que d'alguna manera pressuposa que hi ha una limitació en l'apropiació, que podria, de passar-la, aquesta limitació, podria ser perjudicial per la gent, per als altres que no se n'han apropiat. Hi ha un conjunt de... Aquí no cal dir noms, però hi ha un conjunt de gent que han vist en la mateixa argumentació lockiana, el que jo en dic l'esperança lockiana, la possibilitat de justificar, de defensar, que hi ha apropiacions de béns climàtics, béns d'interès natural, que han de ser considerats públics i no poden ser privatitzats. No poden ser considerats, de fet, ni de comuns, sinó que han de ser considerats fins i tot exclusivament públics. És així, i és la meva sospita. Aquesta és la meva sospita que us traslladaré ara. Però hi ha una tendència, jo diria, a considerar que la nostra concepció de la propietat, la idea del que tenim de què vol dir que és meu, no és teu, no afecta, no hauria d'afectar la qüestió de la justícia climàtica, que podem ensortir-nos-en sense modificar aquesta concepció, que en la concepció que es troba en el nucli d'aquesta nostra manera de pensar, la concepció lockiana, hi ha una esperança en virtut d'aquesta condició que ja té a veure amb els límits, que és conscient dels límits. Podríem dir, Musk, ja hem arribat al cap del carrer, l'Elon Musk no es pot apropiar de l'aire que respirem, fixeu-vos, perquè per moltes màquines que pugui... Imagina que s'inventa una màquina, aquest senyor es veu que s'inventa coses, imagina que s'inventa una màquina que xupa i concentra i envasa tot l'aire que ens convé respirar, del món. Mira que amb els seus satèl·lits fa una màquina molt grossa, això és en plan Marvel ja, fa una màquina molt grossa, va xuplant, una aspiradora, va xuplant tot l'aire. S'ha inventat una màquina que el xupla. Pot fer-ho? No, d'acord amb Locke, perquè la segona condició demana que no deixi pitjor els altres, sinó que en tinguin suficient i d'igual qualitat. Dius, home, doncs mira, la mateixa teoria que ens justifica apropiació privada, que puguem parlar d'apropiació privada, també posa límits a què pugui ser apropiat i sembla que béns com ara, per exemple, l'aire, que han de quedar-ne al marge. Sembla que necessàriament han de quedar al marge. Per aquesta idea de límit, sembla que sigui una solució. Tenim una esperança en Locke. Ara bé, i aquí hi ha la meva sospita, on torna a sortir el malson, ja us dic jo que fem una teràpia col·lectiva aquí. I els malsons són això, recurrents. Ja ho sabem, si no, malament, no són malsons, és simplement un mal dia. Però els malsons són els que es repeteixen, aquests són els que realment fan por, que sí? Doncs el meu malson d'on surt? Del fet de constatar, i això ho sabem, que l'argument lockià, tot i que justifica les apropiacions privades amb un cert grau conscient dels límits, per certs casos, també obre la porta a l'existència de grans desigualtats. Enormes desigualtats. En el mateix capítol aquest, i aquí no us faig l'excursus, no ho llegim, però en el mateix capítol 5è del segon assaig sobre el govern civil, després de justificar que algú pugui dir això és meu, no és teu, explica que algú pugui fer-se ric. És a dir, que un pugui acumular molt i molt i molt. Quan converteix els béns peribles, que es fan malbé, en béns que no es fan malbé. La moneda, l'or, un bé. Aquí fa trampes, és evident, si tens en compte l'argumentació. És evident que aquí està fent un tipus de trampes, però ell ho argumenta d'aquesta manera. Argumenta l'existència de grans desigualtats, en virtut del seu argument d'apropiació. És a dir, si jo faig una cosa
que fins ara no s'ha fet, però que em permet, perquè vosaltres la voleu, guanyar molts diners, i amb això que obteniu, i això que obtinc jo, ningú queda més perjudicat que no estava. I de resultes d'això jo aconsegueixo molts calés i vosaltres us quedeu més o menys iguals, en quin sentit hem incomplert la regla de Locke? Esteu més o menys com estàveu, potser heu guanyat una mica, fins i tot perquè teniu el que jo us dono, però tots me doneu a mi, imagineu que cadascú qui pagués 10 euros per fer la conferència, que a Casa Cultura ja ens ho paga tot, però imagina que cadascú paga 10 euros. Si fos així encara diria bestieses més grosses perquè vingués més gent. Però bé, imagina que ve molta gent, 150 persones diu que poden cabre aquí, doncs imagina't els diners, i jo dic, jo me'n quedaré el 50%. Faria calés, hi ha gent que fa calés d'aquesta manera, de vegades en diuen coach, o en diuen un altre nom, té un nom normalment americà. La qüestió és que us deixaria pitjor que no estàveu? Dius, home, jo ho he pagat, jo volia aquest servei, escoltar-lo. Igual que vas al cine, igual que vas a... Volia això, no estic pitjor, al contrari. Si n'has quedat content, dius, hi he guanyat. Vas al teatre, pagues, molt bé, ja has guanyat l'experiència teatral. L'altre, si li funciona molt, pot enriquir-se molt i molt, els youtubers, pot enriquir-se, pot guanyar molts i molts calés. No incompleixes pas cap de les condicions que posa Locke perquè algú pugui dir això és meu, però generen, fixeu-vos, desigualtats. Què passa quan es generen desigualtats? I aquí hi ha la meva. Em sembla que hi ha l'intríngulis també dels meus malsons. Doncs que la desigualtat genera un poder. La desigualtat, un dels efectes que té la desigualtat és generar l'efecte mirall. Un vol ser com aquell que és més. I ens posem sempre un al costat de l'altre. Tu ets més alt, jo soc més baix, tu ets més guapo, jo soc més lleig, tu ets més ric, jo soc més pobre. I el ric, per naturalesa, emmiralla, és a dir, fa que els altres s'emmirallin. És una tendència social, és una tendència global, és una tendència històrica. Totes les modes les fan en general vol dir en generalíssim, per això hi ha les passarel·les de moda que només hi van la gent rica i famosa. Les fan aquesta gent. Les modes les traslladen les classes altes i les capes baixes solen imitar-les. Aquesta és la tendència general de caràcter històric. El fet de la desigualtat introdueix, en aquest sentit, valoracions diferents, consideracions diferents. Quina és la que està introduint el nostre gran amic Musk? Està introduint una consideració fruit, els poderosos, els rics. Quina consideració, quin valor estan introduint? Estan reforçant sistemàticament des de fa temps l'argument lockeà segons el qual un té dret natural a posseir tot allò que diu que és seu. Ho fan des de la seva posició de poder, això és evident. No és només que ho entenguin com un fet, sinó que s'ha convertit des de fa temps, per això és una ideologia, s'ha convertit en un element de propaganda. Utilitzen, evidentment, que arguments que ressonen tot això que us dic, però acaben generant desigualtats que justifiquen plenament. Jo m'ho he guanyat. Hi ha estudis, els psicòlegs, si n'hi ha algun aquí que ho confirmi, però tots els estudis expliquen, els que s'han fet en aquest sentit, expliquen que la persona que té una cosa que no té una altra, considera, en general, és una tendència molt acusada, que s'ho mereix. La gent té allò que es mereix. Tendim a pensar això. No té allò que té. Té allò que es mereix. I si ha tingut sort, ha aprofitat la sort. Que també s'ha de tenir un talent per aprofitar la sort. Els rics, el senyor Musk, dorm molt tranquil cada dia. En Bill Gates, encara més. L'Amancio, com es diu, Ortega? El nostre ric, encara dorm més bé. N'estic convençut. S'ho mereixen. S'ho mereixen i estan convençuts que s'ho mereixen. Aquest senyor que tenim aquí, abans he posat Locke, aquest senyor que tenim aquí és un senyor que es diu Robert Nozick, es deia, va morir fa una vintena d'anys, i és qui, en un llibre que es diu Anarquia, Estat i Utopia, ens demostra com l'argument de Locke pot justificar grans desigualtats que obren la porta al malson. No perquè ho vulgui fer ell, és una bona persona,
Jo el vaig tractar una vegada i era molt amable i molt agradable. Però penseu que el senyor Ronald Reagan li va donar una medalla, la medalla que es dona als que ho peten, per dir així, els que són importants en humanitats als Estats Units, la medalla de les humanitats, li van donar. Per tant, alguna cosa devia fer a favor del que creien Ronald Reagan i els neoliberals i els neocons d'aquell moment. Alguna cosa devia fer. Què va fer? Una de les coses que va fer va ser defensar el dret natural a la propietat fruit d'un argument en línia amb l'argument lockeà. I va utilitzar justament el contraargument del senyor Salk. Va en la línia següent. Imagina't, posa aquest exemple, imagina't que m'invento que algú, fruit del seu talent, la seva capacitat, el seu esforç, totes les hores de son que perd, acaba descobrint una vacuna. Que ningú té. Una vacuna contra... Imagina't que algú descobreix una vacuna contra el càncer, que realment funciona. Estan buscant contra la calvície, aquesta també donarà molts diners, però no, imagina't, per fer-ho fàcil, contra el càncer, una cosa, el mal, el papus, busca una vacuna contra el càncer i la descobreix, una vacuna eficaç, com aquesta, l'Ozempic, que es veu que evita que la gent s'engreixi tant o que s'aprimi, jo què sé, aquesta, una cosa d'aquestes, que pot generar molts calés, i diu, meva, la patenta, té dret a fer-ho? És un lockeà, ell. És a dir, parteix d'aquí. Tots els neoliberals són lockeans, tots. Tots. Tot, de fet, l'entramat, diríem, econòmic nostre és neoliberal. La nostra universitat és neoliberal. Seguríssim. A mi em demanen patents. Un dia els hi patentaré una frase. La frase, la Universitat de Girona són una colla de papanates. Per exemple, els diré això, i diré, algú ha dit fins ara, que me l'estimo molt, és casa meva això, però bueno, també s'ha de, a vegades, no es comprar cap a casa, sinó es comprar contra casa. Doncs, me l'inventaré, la patentaré, no es pot fer, no ho podem fer, en principi no ho podem fer. Vés a saber. De fet, es patenten frases musicals, i els hi hem de pagar per escoltar una cançó a través de no sé quins drets de la DSGAE, algunes coses que acaben patentant que són impensables fa un temps que es poguessin patentar, és a dir, que puguin ser privatitzades. Per tant, potser un dia podré patentar una frase o una conferència. Això pot ser ben divertit. La qüestió és que el senyor Nozick diu, imagina't que algú molt espavilat, molt llest, fruit del seu esforç, etc, s'ho acaba creient. Fruit del que passa, s'inventa una vacuna que tothom vol. Pot dir que és seva i que milloraria molt la gent. Pot dir que és seva? Sí. Per què? I tira enrere. L'ha treballat? Algú altre pot inventar-se'n un altre? Recordeu les vacunes del Covid, en van sortir per aquí i per allà, que sí? Es poden fer de maneres diferents. És la mateixa vacuna, però se'n fan diferents i contínuament. Per tant, algú altre també se'n pot inventar una altra. Jo me l'he inventada. Però si algú la vol, que s'espavili, i no deixo pas als altres pitjor que no estaven, no donant-los-hi. No és que hi perdin, no és que la seva qualitat de vida pitjori. Que podria millorar molt si tinguessin la vacuna, però no els deixo pitjor, no deixant-los vacunar. El geni, diríem, de la vacuna, de fet, segons Nozick, està legitimat per fer així. Diu una vacuna, raca, i estripar-la. Ho pot fer. Des d'un punt de vista de moral caritativa i de l'interès que han de ser els altres, aquí podries mereixer alguna reprovació moral. Et podrien dir santíssim cabró pel carrer, per dir-ho així. Però tindries un dret de propietat perquè seria teva, aquella vacuna és teva, aquell coneixement és teu, per tant en pots disposar, és teu privadament, en pots disposar com vulguis. I ara traslladem-nos a l'escenari final, perquè la gran disputa és entre aquests dos senyors. I plego, perdoneu. Imagina't, hosti que m'he allargat, imagina't que el senyor, perquè per aquí van les coses, sembla que a vegades ens ho diuen així, si més no, imagina't que el senyor Elon Musk fa el coet. Ja sabeu que vol fer coets molt grossos, cada vegada més grossos. Sabeu que el senyor Elon Musk està dient que hem d'anar a Mart. Hem d'anar a Mart.
Però només hem d'anar a Mart per anar-hi. M'agrada fer carreres. No, hem d'anar a Mart per anar-hi a viure. Perquè això d'aquí petarà. El pressupòsit de tot l'interès de tot això és que la vida humana a la Terra som molts, la gràfica aquella, cada vegada serem més, a la Terra hi ha recursos limitats, no sobreviurem tots. Serem uns pocs els que ens ho podem permetre. Ha de fer uns quants coets perquè els que puguin anar-hi, aquest és el projecte amagat. Ho han mig dit, ho han dit aquí, ho han dit allà, però és un projecte que a llarg termini, tampoc es veu que sí, és una bestiesa com una casa de pagès, com podeu veure, en molts aspectes, però com que són uns tecnòlegs, aquesta gent estan flipats per la ciència i per la tecnologia, s'ho pensen, que d'aquesta manera es podria arribar a mantenir. Està per veure si és factible o no és factible. Però van insistint en aquesta línia. Si anem a Mart, no podrem respirar l'aire. L'haurem de pagar. I el senyor Musk se l'haurà inventat la manera d'obtenir aquest aire. S'haurà inventat tot el procediment que en les passarel·les, aquestes màquines que hi haurà interestel·lars per aquí i per allà, a través de, jo què sé, de plantes i boscos, o potser d'una altra manera. Però s'haurà inventat algú. Allà a Mart no hi haurà les condicions naturals que tenim aquí per poder respirar. Allà ens l'haurem de fabricar, l'aire per respirar. No serà tan estrany que algú ens demani 10 euros per un minut de respirar. Ho deixo aquí. Gràcies. Gràcies, Joan. Brutal. Aquesta nit tots hi anirem pensant. Algú vol formular alguna pregunta, alguna qüestió al nostre ponent? Això és una estratègia, perquè, esclar, com que s'ha allargat, sí, et passo el telèfon. Sobretot, acosta't que com que ho graven... D'acord. Se'm sent bé? Sí, no? Ha comentat abans que hi ha una diferència en la renda per càpita en relació a la vulnerabilitat medioambiental, no? Però alhora en els pobles hi ha molta menys vulnerabilitat medioambiental i a més es sol considerar que els pobles és un lloc on la gent pobra hi viu. La gent que té molts de calés sol viure a la gran ciutat, o això és el que sol pensar. I també en el cas del wifi, el wifi és necessari, però també hi ha llocs com les biblioteques en els que pots accedir al wifi de manera gratuïta, per la qual no és del tot un bé privat, o no, com a mínim no del tot, com vostè l'ha plantejat. Moltes gràcies. No, teniu raó, No és un bé, diríem, privat perfecte, en el sentit de... És veritat que hi ha llocs, però fixa que ens ho donem, és a dir, considerem que hi ha d'haver-hi llocs on el wifi sigui públic. Igual que ara l'Ajuntament de Girona ha decidit que en els espais municipals la mainada pugui agafar el telèfon i trucar. No hem de pressuposar, això va en línia contrària a moltes altres coses, no hem de pressuposar que un nen menor d'edat ha de tenir el telèfon, ha de tenir un telèfon, en la mesura en què no hi ha cabines. Han desaparegut les cabines. Allà era un servei públic, fixeu-vos que no, ens van privatitzant d'aquesta manera. No és que et diguin, és que necessites el telèfon. Tots ho direu, necessites el telèfon, és que no hi ha cabines. Se n'ha adonat del problema de dir a la mainada no estigueu tan enganxats a la pantalla. El pare és helicòpter, que volen saber on estan sempre els nens, és un problema això, i que només puguis trucar amb un telèfon privat. Llavors què han fet? Han decidit que els espais municipals, les biblioteques, l'Ajuntament, els diferents llocs on hi ha equipació municipal, doncs puguis demanar el telèfon i trucar, demanar poder trucar. Bé, això han convertit, fixeu-vos, una cosa que era privativa de l'Ajuntament, l'han oberta, els treballadors de l'Ajuntament fins llavors podien fer-ho això, ho han obert a la ciutadania, especialment pensant en els nens. Això ho fem contínuament.
però en general jo diria que el wifi, el senyor Puigdemont en el seu moment va tenir una gran pensada que va ser un gran desastre, que és allò d'aquells wifis que hi havia al carrer, us en recordeu? Allò, jo no vaig aconseguir mai connectar-me. Mai. No sé si algú d'aquí es va connectar mai. Ho va aconseguir? Mare de Déu, i anava bé? A mi, jo no ho vaig aconseguir mai, no me'n vaig en sortir. Però si hi ha tanta necessitat i sobretot si et posen l'obligació de fer coses amb wifi, moltes vegades el que tindries a pensar és per què no és un bé públic, en el sentit de per què no es posa a l'abast de tothom, i ho paguem tal com es paguen els béns públics, és a dir, tots en petites quotes, cadascú, per assegurar que això sigui, això d'una banda. De l'altra banda, no és pas exactament veritat que les grans sumes, els grans diners, el diner gros, sempre estigui a la ciutat, sobretot a la part de la ciutat contaminada. He dit Sant Cugat. Sant Cugat no és una ciutat gran, no és una ciutat gran, és de les ciutats que té renda per càpita més alta d'Espanya, i si aneu veureu que tenen molt de verd, que tenen molt de verd, estan a l'altra banda del d'això, i per tant, la gent amb diner, amb renta alta, cada vegada és més conscient. A vegades no, a vegades estan enmig d'aire contaminat i els afecta, però cada vegada en són més conscients, jo diria, en general, quan han sigut... Els rics sempre tenen segones, terceres, quartes, cinquenes residències. Llavors respiren a diferents llocs. Però un lloc on respiren és a prop del mar, que fa una brisa que està molt bé. I tendeixen... Jo diria que és una tendència cap a això. Jo voldria fer alguna pregunta, si ningú altre... Ens podries posar aquella quadrícula, la graella, exacte. A mi el que m'interessa és quan... Vols això? No, gràcies. Quan els béns públics entren en conflicte, quan l'aprofitament dels béns públics passen a estar en conflicte amb els béns privats. Ja em poso un exemple. Per exemple, estic pensant perquè m'has fet pensar molt i per tant hauria de pensar-ho bé, però tu parlaves de vulnerabilitat climàtica, la setmana que ve, al llarg d'aquests dies anirem parlant de coses a l'entorn de l'emergència climàtica. Quan disposem a Catalunya, disposem de la quantitat de sol més gran de tota Europa, quan disposem de la quantitat de vent més gran gairebé de tota Europa, per les condicions. Això és així, és així. I no estem aprofitant-lo. Això hauria de ser un bé públic i el seu aprofitament hauria de revertir en forma d'energia, que és la que necessitem per al nostre modus operandi de la nostra vida, i que ara mateix l'energia que estem aprofitant és bàsicament fruit de l'extracció també d'un bé. Quin ha de ser? El petroli és un bé, però que hauria de ser de tothom, però com que l'extreu algú, vull dir, és de la terra, però com que l'extreu algú ja és d'aquell. D'acord? Aquell ens el ven i nosaltres en fem ús. I això genera unes externalitats que ens fa canviar el clima, que ens fa morir unes espècies vegetals, espècies d'animals, que ens fa morir nosaltres fins i tot com a persones, ens fa canviar els climes i tenim tot una modificació. O sigui, nosaltres com a humans hem fet una modificació, però ara estava pensant, l'aprofitament de l'energia solar o eòlica, que es poden posar estructures per aprofitar-les, i quan hi ha gent que aquell bé públic, o potser és un bé comú, xoca contra els seus interessos personals, de dir, ostres, és que s'imposen, no? Ahir, no sé si vau veure el 30 minuts, si no recupereu-lo, ho vaig trobar molt interessant, d'aquelles plantacions, el carràs de plaques solars, és impactant, però esclar, és que tots anem amb llum i en necessitem.
Després també hi ha qui diu no, el que hem de fer és el decreixement. Sí, però és que el decreixement en parlarem. Llavors és com quan xoca el bé comú amb el bé privat, quan entren en col·lisió, perquè esclar, els que no volen els molins, per exemple, o els que no volen... És que diu, és que se'ns emporta aquell paisatge. També la setmana que ve parlarem de paisatge, estic fent spoilers perquè vingueu la setmana que ve. El paisatge està supeditat a les necessitats que tenim els humans de transformació del nostre entorn i, per tant, condicionem el nostre entorn en funció de les nostres necessitats. Llavors, quan entra en conflicte de dir, ostres, és que podríem aprofitar aquest sol, podríem aprofitar aquest vent, però resulta que això, després alguns diuen, sí, fantàstic, aprofitem-lo, i uns altres diuen, no, és que em trencaràs el meu gaudi del paisatge, o trencaràs... Com entra això, aquest conflicte? Això és constant, sempre passa. És a dir, el que volia una mica remarcar, sense entretenir-me en uns quants exemples, és que jo penso que hi ha un conjunt de problemàtiques ambientals, problemàtiques socials, quan hi ha disputes sobre els béns, que pots agafar la graella, i la graella, en quin lloc ho poses? De fet, la graella comença a moure's, se't començarà a moure. T'has de quedar amb les categories. Els casos són els que són discutits. Posa l'exemple del petroli. Quin tipus de bé és? On el ficaries? Depèn de què faci la societat en qüestió i com el consideri. El pot considerar un bé privat, i a Texas la gent, heu vist les pel·lícules d'en James Dean i tots aquests, fan un forat a terra i aquell petroli és seu. Tots aquells diplodocus podrits, en forma d'allò, que no els hi han fet pas ells, però ells han fet el forat, han treballat. Aquí consideren que és suficient. Aquí hi ha tota una disputa què vol dir treballar. I què vol dir que tu has treballat allò en concret. Per tant, pots arribar a considerar que ho pots fer un forat i quedar-te'l, o podries arribar a considerar que no. A la URSS no permetien fer forats i dir aquest petroli que surt és meu. És el sistema social, és el règim social de propietat que tens, el que permet dir que això és privat o és públic o és un fet de col·lectivitat. No ho és per si mateix. No ho és per si mateix. Hi ha béns que per la seva naturalesa, per el tipus de bé que és, per exemple el sol que ens escalfa, per el tipus de naturalesa que és, pel tipus de bé que és fàcil que sigui tractat d'una manera o d'una altra. És més fàcil que sigui considerat en línia d'un bé comunal o bé públic, perquè és molt difícil excloure, que no pas com un bé excluïble, com un bé privat o un bé de club. Ara bé, si comences a tenir molts espais de la ciutat on no hi ha sol, i hi ha cases i carrers que no tenen sol, que jo he viscut al carrer Sant Josep, i no hi ha sol, jo recordava que sortia a la 1 del migdia, i sortia al balcó, un balcó molt petit, que feia 40 centímetres, i estava ben abrigadet, perquè els que estem escrivint o fem coses estem quiets i enfredolits, llavors sortia quan hi havia el sol i m'esperava allà, com un llagardaix. Allà no hi ha sol. Ara la gent què paga? Cases amb sol, paga cases... És en aquest sentit que la renda, els diners, t'obren la porta a certs gaus. Imagina't una societat, una ciutat on hi hagi poc sol. El sol serà un bé que pots considerar públic i distribuir-lo d'una manera que no quedi exclòs ningú, dependrà de la forma de distribució. Si recordes aquell poble de Noruega que estava molt enclotat i que van aprofitar amb miralls el sol que tenen durant el dia, que baixa molt baix, per reflectir el sol sobre la població. Van haver de calcular perquè no es cremessin, van haver de calcular tot de coses, un cas d'enginyeria molt espectacular, però perquè tinguessin llum del sol, encara que fos reflectit per miralls. És a dir, que ho van considerar, era tot el poble, d'alguna manera, que ho rebia. Depèn de com ho tractis. És una qüestió, diríem, per tant, és una qüestió, diríem, de discussió social, de resolució social, de com va la societat. La meva sospita és que quan hem begut, ens creiem tant de manera natural l'argument lockeà, és fàcil que puguis fer després, que et puguis imaginar que un dia el senyor Mas et cobri a Mart per respirar, perquè ja haurà destrossat tot això d'aquí, ja hauran destrossat tot això d'aquí. I faran una mà de calés tremenda. No sé per què serveix fer calés amb els marcianos, però
Però el quadre aquest pot ser enganyós. Pensar que hi ha una graella i que has d'anar posant un lloc a l'altre, la metàfora s'ha acabat. Veus la graella? Hi ha aquestes categories. Que caigui dintre de cadascuna d'aquestes categories té sentit en relació amb els criteris que els fem, però que caigui dintre d'una casella o una altra depèn de com els consideris. De com ho consideris. De fet, podríem posar-hi persona. Durant molt de temps, com un bé privat, hi posàvem els esclaus. Ara trobem que és una bestiesa. Ja no entra, de fet, en cap d'aquests casos, la persona. Però les persones han sigut objecte de venda i de mercat i estaven aquí. Ara queden fora. En virtut de què han quedat fora? Doncs de les coses que pensem, la nostra cosmovisió sobre la persona. No pensem que sigui un bé de consum, la persona, o un bé privat. Per tant, l'excloem. No hi ha res, d'alguna manera, en el món, en la naturalesa, en la realitat humana, que per si mateixa hagi de caure en una casella o una altra. Depèn de les forces en disputa, de les ideologies, de els plantejaments que tenim. En cada moment i de les corrents que hi ha a dins de la societat vergant per una cosa o per l'altra. Ara mateix, per aquestes disputes que estaves esmentant, doncs hi ha, per exemple, tradicionalment, fins ara, fins fa ben poc, jo diria que la cosa va començar a canviar, però el bé del paisatge es considerava que era un bé públic. Cada vegada estem més convençuts que no és un bé públic, és un bé comú, que el destrossem. Tots els que anem al Montseny, jo no anem mai, però tots els que anem al Montseny, allà a disfrutar dels castanyers i de no sé quantos, s'hi va tothom, si no exclou gent. M'explico, el paisatge, fins i tot el paisatge el fas malbé. Fas malbé en el sentit que hi ha una rivalitat. Jo diria que hem passat de considerar-lo més aviat un bé públic, que no es fa malbé, que el fet que algú n'estigui gaudint no impedeix un altre que en gaudeixi, hem passat a veure que efectivament que hi ha un límit, fins i tot al gaudir dels paisatges, de tal manera que s'acaba costant més a un bé comú. És a dir, pot passar una mica el mateix amb el vent, no és que estigui exactament en disputa. El vent bufa, no? El que està en disputa és l'aprofitament del vent en forma d'energia eòlica, l'aprofitament d'aquesta energia, o el bé comú del paisatge. Què pot passar? Doncs que comencem a veure que efectivament no estem, que ho podríem aprofitar, que no ho aprofitem i dir, doncs nois, potser que ho aprofitem. Ja sé que Girona és molt maca. I és veritat, hi ha llocs molt macos. I si t'hi fiquen un molí d'aquests de vent, pots pensar, m'han destrossat el paisatge, i en molts aspectes el destrossen el paisatge. Que te'l posin al costat de casa, si no. Coses on tot el fiquen. Però, un cop passes la frontera, que el paisatge és pràcticament el mateix, tots els que hem anat cap a Catalunya Nord i amunt, veiem una mà de molins espectacular. I a mi sempre m'ha fet gràcia. No sé si tinc alguna cosa quixotesc, però em fa una gràcia tremenda, això de veure els molins. Tant de mal de paisatge, a mi s'ho haig de dir, la veritat tampoc es molesti tant. Molestaria en tot cas la gent que estigués allà, però sí que estaria en contra si la gent d'allà no vol. Hi ha tot elements que s'han de considerar. Però depèn, això és una qüestió ideològica. Quan dic ideològica vol dir del que ens diguem que val la pena, del que ens diguem que no val la pena, del que ens diguem que és realment el que hem de preservar, del que no hem de preservar, de les necessitats que tenim. Hi ha molts factors aquí. I s'articula un pensament social, un pensament polític que fa que un determinat tipus de bé passi de ser considerat d'una cosa a una altra. Qualsevol dia potser el privatitzen. El malson és que un d'aquests que està al bé públic faci una diagonal tremenda i se'n vagi a un bé privat. Però això passarà. Evidentment que si els hi deixem, la meva xerrada era una mica d'aventurar que això tampoc és tan impensable, tan estrany. No es tracta de pensar, és un malson, és una cosa que tenim quan dormim, és a dir, quan no veiem gaire res, estem dormint, però és una cosa que jo diria que ja comencem a tenir cada vegada més en l'inconscient, que és el que pensa i el que s'imagina les coses quan no estem desvetllats, quan no estem... Però és constant que hi ha aquestes disputes, no és gens estrany que diguis, on t'hauria de caure? És que no és que hagi de caure un lloc o un altre, és que tu diràs una cosa i un altre dirà una altra. Tu diràs, no, mira, doncs hem de plantar, hem d'aprofitar l'aire que hi ha a l'Empordà. I no passa res si davant de Roses hi plantem uns quants aerogeneradors. I un altre dirà, de cap de les maneres.
No en vull ni un. I està liada. Està liada en el sentit que hi ha una disputa ideològica. Sí. I la disputa ideològica s'expressa en termes de com hem de considerar, en quin sentit hem de considerar aquesta possibilitat, aquest bé, la possibilitat de treure energia, la possibilitat de... M'explico? No és que hagi volgut donar... Jo no he donat respostes, no sé com s'ha d'enfocar, Carolina, jo no ho sé. Però el que sí que sé és que aquesta és la disputa que farà que jo estigui en una barraca o una altra. M'explico? És la disputa que farà que estiguis en una manifestació o una altra. És en aquest sentit que tenen lloc les confrontacions. Qui n'ha de guanyar? Cadascuna de les barraques, cadascuna dels que es tira corda, té les seves raons. Sí, tant. Té les seves raons. Jo tendeixo a pensar que no sempre les raons d'un per dir he guanyat o perdut són compartides per les altres. Tenim molts exemples. Per tant, no ho sé. Que no m'agafin d'assessor. De fet, no em demanen mai fer d'assessor a mi. Per tant, no dono mai respostes de res. Gràcies, Joan. Ho deixem aquí? Us sembla bé? Sí. Gràcies. Bona nit.